En un futur no tan llunyà, Chicago està dividit en 5 faccions: intrepidesa, erudició, abnegació, amistat i franquesa. Cada una d'elles estimula un valor diferent per als seus habitants. Valentia per intrepidesa, saber i intel·ligència per erudició, altruisme per abnegació, veritat per franquesa i amistat per amistat. Quan fas 16 anys has d'escollir a quina facció voldràs pertànyer tota la teva vida. Això és Divergent i avui en parlem a Clips de Lectura. La Beatrice és una noia que només es pot mirar al mirall el tercer dia de cada 3 mesos, que no pot fer preguntes quan està a taula amb els seus pares i que està a punt de fer un canvi radical a la seva vida. Com us he introduït abans, aquesta és la situació actual a Chicago. Es va introduir aquest sistema perquè hi va haver una gran guerra i perquè no hi tornessin a haver problemes, però resulta que els problemes els estan creant els mateixos que van fer aquesta xarxa de protecció. Durant tot aquest trajecte, la Beatrice descobrirà que val molt més del que es pensava i que és molt més especial del que creia. En aquesta història podem trobar el còctel ideal del llibre del qual no pots treure els ulls de sobre. Té amor, aventura, tragèdia, intriga, sorpresa, misteri... És que ho té tot! La versió cinematogràfica de Divergent estarà als cinemes l'11 d'abril d'aquest any. Òbviament, el primer que vaig fer quan vaig acabar el llibre va ser anar a posar cara als personatges per veure si s'assemblaven a l'aparença que els havia donat jo, comparant-los amb els de la pel·li. Anem a fer un petit recorregut pels personatges de la pel·li. La Tris és interpretada per la Shailene Woodley, el 4 pel Theo James, el Peter pel Miles Teller i el que més em va sorprendre és que la Janine és interpretada per la Kate Winslet. Ara, un cop he vist les cares dels personatges, anem a veure què em va agradar i què em va decebre dels actors amb els que m'havia imaginat jo. Els que m'han agradat més han sigut la Tris, el 4, la Cristina i la Tori. I després els que m'han agradat menys han estat l'Al, el Caleb, la Molly i l'Eric està entre mig. No sé si m'acaba d'agradar el que m'havia imaginat o no. Me l'imaginava un pèl diferent, però trobo que l'actor s'escau bastant bé el personatge que té. I finalment, un altre personatge del qual tinc bastants dubtes és la Janine, interpretada per la Kate Winslet. Per què? Per una banda, trobo que sí que li pots veure aquest posat dur de dolenta que té, però per l'altra te la imagines allà sobre el Titanic i no la pots odiar com es fa odiar en el llibre el personatge de la Janine. O sigui que estic entre un mig-mig. Per una banda m'agrada com li queda el personatge, però per l'altra no massa. Aquest llibre s'assembla molt als Jocs de la Fam, per tant, si us han agradat els Jocs de la Fam, Divergent us encantarà. És més, aquí a la contraportada posa: si t'ha agradat aquest llibre no et pots perdre els Jocs de la Fam de Susan Collins. I és veritat, si us agrada aquest, us llegiu els Jocs de la Fam, i si us agrada els Jocs de la Fam, us heu de llegir Divergent. L'autora, Veronica Roth, va escriure aquest llibre mentre estava a la universitat i només té 22 anys. I trobo que aquest fet de que la seva edat sigui tan jove fa que el llibre sigui molt més agradable i que pugui agradar molt més al públic de lectors més juvenils. I ara, si us heu quedat amb ganes de més, podeu fer 2 coses. 1. Anar a llegir la meva ressenya que vaig posar al blog, que podeu trobar el link a la caixa de sota, que té alguna informació potser més del llibre, té spoilers, o sigui que dic coses per si ja us heu llegit el llibre, que sigui com comentar el llibre. I l'altra cosa que podeu fer és anar a llegir Divergent. Jo us espero en el següent Insurgent. Adeu, fins al següent clip!